Aquest també ha estat el primer any complet del nou inspector de policia, Carles Grinyó. Amb ell ha arribat la nova etapa de la policia més propera al ciutadà i amb ell també n'hem parlat d'aquestes dades. Estem satisfets. Jo crec que estem satisfets. Jo crec que anem pel bon camí, sobretot perquè no estem fent res d'una manera casual ni accidentada. Tot està molt planificat. Alguns a vegades inclús diuen que està massa, no? Perquè hi hauria molta gent que voldria resultats molt més ràpids i més instantanis, no? I jo ho entenc, no? I a mi també m'agradaria, eh? Però l'experiència em porta a pensar que una cosa més val preparar-la bé i assegurar-se d'alguna manera un èxit. Que el desgast d'energia serà bastant superior, la conseqüència serà molt inferior en quant a denúncies, però és necessari. M'explico potser d'una manera més clara. Un radar posat a l'entrada del nostre municipi detecta diversos vehicles que venen a una velocitat superior, no? Està bé, perquè s'ha de civilitzar aquesta velocitat a l'entrada d'un municipi pel perill que pot produir, no? I ha sigut potser el que s'ha treballat més. Però, bé, en poc espai de temps pots detectar infraccions múltiples. En canvi, a la zona 30 és possible que molt espai de temps faci que potser només detectis una o dues infraccions en aquest sentit, però que per nosaltres és molt important. No és qüestió de rendibilitat, no és qüestió d'anar a buscar la denúncia, sinó és qüestió realment que aquesta civilització de la velocitat per nosaltres és molt més important inclús al centre que no pas a determinades zones. No tots són èxits. Si jo ara vingués aquí a explicar que tot ens surt perfecte, de seguida ens dirien que amb tota la raó del món que estem intentant enganyar. No serà mai la intenció de la policia de Cardedeu enganyar en res. No estem contents, no estem contents. No estem contents perquè, tot i que hem abocat molts esforços i molta energia amb el tema del control dels sorolls, els resultats no ens agraden. Aviam, i explicaré el per què. S'han fet molts controls, no recordo exactament el número, està a la memòria, s'han fet molts controls, s'han fet controls molt repartits en els diferents barris del municipi, no ha hagut una discriminació positiva, sinó que s'ha fet d'una manera repartida. S'han aturat molts vehicles, s'han posat denúncies, però tot i així hem rebut també, igual que estava dient abans de la policia de proximitat, que m'arriben inputs molt bons, estic molt content. En canvi, en aquesta campanya, els inputs que m'han arribat no són els que d'alguna manera em fan sentir content. M'han arribat els inputs de dir, sí, esteu fent controls, però quan esteu fent controls a Bellavista, potser a la Font dels Oms estan passant coses, no? Tindrem d'estudiar la manera. Però sí que m'agradaria que tothom sapigués que no estem contents, no estem satisfets. Hem d'intentar trobar la manera d'agafar el bou per les banyes, que diuen. Què és el que fem malament, per dir-ho d'una manera, o menys bé? Doncs li sorprendrà a molta gent, però posem molt poques denúncies de trànsit, d'estacionament, d'ordenances municipals. Molt poques. Suposo que més d'un pensarà, doncs jo no ho entenc, però és així. Un percentatge bastant més baix que la resta de policies locals. També és cert que tot això a poc a poc s'ha de corregir perquè evidentment el fet de no constatar infraccions a vegades és de la mateixa organització interna de la policia i això és el que s'ha de mirar. Però coses que fem molt bé. El tema de la seguretat ciutadana. La veritat és que des de la Diputació de Barcelona es van quedar molt sorpresos de la nostra capacitat de resposta i eficàcia en quant a seguretat ciutadana. Pensin que a nivell de província de Barcelona, bàsicament,
els números d'actuació i de resolució en quant a seguretat ciutadana i delictes, bàsicament compartits dels cossos intervinents de Mossos d'Esquadra i Policia Local, venen a ser que el 60% d'aquests temes els resol Mossos d'Esquadra i el 30-40% la Policia Local. No? És normal, també. Les competències de seguretat ciutadana estan molt més acusades en Mossos d'Esquadra que en Policia Local. Doncs, escolti'm, a Cardedeu no és així. A Cardedeu el 90% d'aquest tema el porta Policia Local.